Fighting flames of fire, hang on to burning wires. We don't care anymore. Bon dia, avui s'ha inaugurat oficialment el nostre centre i comptem aquí amb la presència del senyor alcalde de Pineda, Xavier Amor. Bon dia. El conseller d'Ensenyament, Josep Bargalló, bon dia. I el vicepresident de Catalunya i el conseller d'Economia, senyor Pere Aragonès, bon dia. Bon dia. Senyor Xavier Amor, en primer lloc agrair les facilitats i els ajuts que hem tingut per part de l'Ajuntament. Li volíem preguntar com ha viscut l'Ajuntament l'evolució del centre des del 2006. Bueno, doncs, primer amb molta preocupació quan vam començar i no es feia l'obra, no? I per tant l'Ajuntament va haver de buscar, en aquest cas, doncs, espais alternatius per poder començar amb aquest projecte educatiu que avui doncs, es consolida amb aquest magnífic edifici, no? I per tant avui doncs, amb molta il·lusió de veure el recorregut, de veure que el projecte educatiu doncs, es consolida i que continua en el temps, que han hagut grans equips docents i que a més doncs, moltes generacions que han passat per l'Institut Pineda i que avui doncs, és una realitat que és tot un èxit doncs, el projecte, i el fet és que, com heu dit vosaltres avui al vídeo, doncs, està ple l'Institut i per tant això ens omple també de satisfacció. Sí que molt agraït i molt il·lusionat avui d'aquest dia tan especial. Josep Bargalló, li volíem preguntar què li ha semblat l'Institut i com valoraria la jornada d'avui. L'Institut és, com tots els de nova construcció, doncs és un institut modern que permet totes unes noves propostes pedagògiques, que està molt obert, que té molta llum, que té espais que es poden utilitzar per diversos usos i per tant és un institut. Jo l'altre dia vaig anar a la inauguració d'un institut a Sant Cugat i li vaig preguntar a un alumne què et sembla l'institut? Em va dir nou. I què és el que t'agrada més? Diu que sigui nou, doncs això. Per tant, que permet que el projecte educatiu del centre, que porta aquests 12 anys d'experiència, ara tingui un lloc per tirar-lo endavant. I la jornada d'avui, doncs bé, ha estat una jornada, jo crec, de retrobada de tota la gent que ha fet possible aquest edifici i de compromís de tota la gent que ho ha fet possible per millorar encara més les condicions de treball del professorat, millorar més els processos d'aprenentatge de l'alumne i entre uns i els altres conjurar-nos perquè tingueu batxillerat bastant aviat. Pere Aragonès, vostè que és fill de Pineda de Mar, com valora el fet que el seu poble tingui unes noves instal·lacions educatives i en segon lloc, creu que algun dia podríem tenir estudis postobligatoris com batxillerat o cicles formatius? Bé, crec que avui és una molt bona notícia que puguem fer aquesta inauguració. De fet, ja va començar el curs passat. Per tant, per la gent que som de Pineda, poder venir a fer actes com aquest vol dir que les coses han avançat, que les coses han millorat, que amb l'esforç de tots s'ha tirat endavant, en aquest cas, la construcció del nou edifici de l'Institut. I després, evidentment, ha de tenir batxillerat. I el que hem de fer és treballar perquè aquest horitzó que tenim amb el Departament d'Ensenyament el puguem escurçar al màxim possible i, per tant, un institut on hi ha ESO ha d'acabar, evidentment, tenint batxillerat i la Generalitat volem posar el batxillerat a l'institut. Això ens agradaria fer-ho més aviat, que potser no tots els diners que tenim disponibles per fer-ho, però treballarem per escurçar el temps. Moltes gràcies pel vostre temps. Us ha parlat Olga Bars, Pineda Media.